Pera. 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 Què t'ha passat? Lumbago! Una altra vegada, Pere. Sí. Com t'ho has fet, això, ara? Dutxant-me. M'ha caigut el sabó, he anat a agafar-lo i clac! Compte. Fa molt mal, això. I tu què creus? Truco al doctor teu. No cal. Ha marxat fa un moment. M'ha donat aquests antiinflamatoris. Ah. Ai, merda! Està gelat, això. Clar, Pere, perquè és gel. I pel mal d'esquena t'hi has de posar calor. Ja ho sé, però el doctor teu m'ha dit que m'hi posi gel. Ai, que fos! Pel mal d'esquena. Bueno, a veure, això amb què t'ho vols prendre? Amb un whisket. Un whisket. No, Pere, antiinflamatoris. Una aigua o un suquet? Aigua. D'això... I el teu sopar? L'has anul·lat, suposo. Com t'ha anat el dia? No l'has anul·lat. És clar que no. No m'ho puc creure, Pere. Per què havia de fer-ho? Perquè no m'agraden els teus sopars. Perquè són... són sinistres. Una altra vegada? Només són sopars. Tant em molesta que em diverteixi una mica. No, Pere, és que no són només sopars. És molt més greu que tot això. No suporto veure com gaudeixes amb aquest tipus de coses. En aquests sopars es concentra tot el que no m'agrada de tu. Oh, tornem-hi. Va, Pere, sisplau, anul·la el sopar, eh? No puc. Pere, ja saps que no estic passant un bon moment. Doncs precisament per això vine amb mi, que aquests sopars són per pixar-se de riure. Que són per pixar-se... Sí, oh, ai... Convidar un pobre desgraciat per riure tant d'ell tota la nit és per pixar-se de riure, Pere. No són pobres desgraciats. Es tracta d'idiotes, d'autèntics idiotes. Idiotes en majúscula. Doncs per què no convides algun dels teus amiguets que en tens per triar? Tuixé, no. Jo tinc dos o tres amics molt idiotes, però no arriben a ser professionals. Nosaltres només convidem a la crem dels idiotes. Alta competició. Ja. I el d'avui qui és? A veure, de què el coneixes? De res. Només sé que treballa a Hisenda. A Hisenda? Hisenda, sí. Hisenda d'Hisenda. Sí, Hisenda d'Hisenda. Ja. I no et fa por que per casualitat descobreixi per què l'has convidat? Impossible. Cap dels idiotes convidats ha descobert mai el motiu del sopar. Oh. Aquest ve recomanat pel Robert. El Robertito, qui si no? Hòstia puta, quin crac. Deu tenir un radar pels idiotes? El va conèixer l'AVE. Es veu que aquest paio es va passar tot el viatge parlant-li de les seves maquetes. No va parar ni un segon. Fa maquetes, eh? Sí. Amb mistos! Amb mistos. El pont de l'Alavillo de Sevilla, l'aqueducte de Segòvia... El Camp Nou! Oh. Es veu que es passa hores i hores i hores i hores rodejant de mistos. És un paio fascinant. Cristina, vols sentir el seu contestador? A veure si tenim sort i no s'hi posa. Vine, amor, vine. Oh. No t'hi posis. Has trucat. Al quin és por ti. Ara no puc contestar. Perquè no veus el que aquí. Vinga, Blasa! Visca! Què? No t'ha agradat. Pere, per mi seria molt important que aquesta nit la passéssim tu i jo sols, a casa. Anul·la el sopar. No puc, a les 8 em passa a recollir. Qui? L'idiota! Li he dit de prendre una copa abans del sopar. Que l'has convidat a casa nostra! Sí. El que em faltava. Així el puc estudiar una mica abans. Ja ho veuràs, Cristina. Sembla que és fabulós. Un número 1! Oi... Oh. Cristina, on vas? Mira, Pere, jo també tenia un sopar. No tenia cap mena de ganes d'anar-hi, però ja es veu que el teu convidat és molt més important que jo. Que us ho passeu bé. Un sopar? Sí. Amb què? Amb el papa de Roma. Amb el papa de Roma. Escolta, Cristina. Hòstia. Merda. Ei, què passa, Xavi? No, pitjor. Estic fet un cuà. Merda! Hòstia, merda! Merda! Ui, em sap greu, però em sembla que no podré venir a sopar aquesta nit. No! I avui portava el guanyador absolut, nen. Perquè ho dic jo. Però ho portaré la setmana que ve, ja veuràs. Què? Sí, el que tu diguis, sí, apa, que us ho passeu molt bé. Adéu. Colla de xacals. Ai!
Oh! Oh. Hola? Qui hi ha? Sóc el Quimet Portí. Viu aquí, el senyor Sirvent. Sí, sí. Entri, sisplau. La porta era oberta. Bona nit. Què tal? Bé, jo bé. I vostè? Lumbago! No! Sí, no em puc ni moure. Ostres, lumbago. És punyetero, lumbago. Li he trucat per avisar-lo, però sortia el contestador. Ostres, el tenia en silenci. Ho sento molt. Em sap greu, però em sembla que haurem de deixar el sopar per un altre dia. Què? Ai, sí que em sap greu. Doncs mira que a mi... que li aniria bé el proper dimecres. El proper dimecres? Què és? 23, oi? Sí, estic lliure. Perfecte! No, un moment, em sembla que és 24. Ah, 24. Sí, estic lliure també. Molt bé, doncs... No, un moment, avui que som 18, doncs el... el 25. 25? Cap problema, estic lliure també. Perfecte, doncs tornem a convocar el sopar de 8 en 8. Ah, és vostè molt amable, eh? No, avui no ha pogut ser, però la setmana que ve... vol prendre alguna cosa? Ah, no es preocupi. Millor el deixo sol, si es troba malament, eh? No, n'hi ha per tant. Si no em bellugo gaire, és força suportable. Ah. Segui un moment, home, i almenys parlem una estoneta. Ai... Hop, mital. Ui, perdó. Sap que té un contestador molt divertit? Sí? Li ha agradat? Vaig intentar ser una mica original. Molt, molt original. I molt divertit. Encara ric. Trucateteta. Trucateteta. Quimet Portí. Visca l'Orsa! I visca Catalunya! Vinga! Tothom m'ho diu, eh? Tinc amics que em demanen fins i tot que els hi gravi el seu missatge. Què diu ara? Sí. Vol que el gravi un? No, gràcies, jo sóc més aviat tirant a clàssic. N'està segur, no em costa res gravar-n'hi un. No, de veritat, moltes gràcies. Doni'm. Tot i que... Sap que estic molt content d'haver-lo conegut. Jo també, senyor Sirvent, jo també. I encara no m'ho crec, eh? I tot tan casual, no? Trobar-me el Robert, el seu amic al tren, que li parlés de mi, que vostè, un editor tan conegut, s'interessés per les meves maquetes. No sigui modest, senyor Portí, que segons el meu amic en Robert, dins del seu gènere, és vostè excepcional. Nah, el Robert exagera. Nah, potser s'ha quedat curt. Vam estar parlant de maquetes durant tot el viatge. No és fàcil trobar gent tan apassionada per les maquetes. Ja ho sé, ja. Em va dir que no oblidaria aquest viatge en tota la seva vida. Oh, i tant, va ser fantàstic. I just a l'arribar em diu, li he de presentar sens falta el meu amic Pere Sirvent. I qui em truca l'endemà a la delegació? Espero que no l'hagi molestat. No, i ara, de cap manera. Potser li vaig semblar una mica beneit per telèfon. A mi em va semblar perfecte. Ah, és que estava tan emocionat. Em truca a la delegació, em convida a sopar... I ara sóc aquí, a casa seva. I encara no m'ho crec, eh? És vostè un filantrop, senyor Sirvent? Què va? Sí, un filantrop. Un mecenes. Quan em va dir que volia publicar un llibre sobre les meves maquetes, em vaig quedar... Com dir-li? Ha canviat vostè la meva vida, senyor Sirvent. Bé, encara és un projecte, eh? No hi ha res en concret. No ens precipitem. Ah, no, jo no em precipito, però és que crec que és una idea boníssima, eh? Sí. Crec que tenim entre les mans un best-seller. Un best-seller, diu. Li he portat unes fotos de les millors maquetes. Ah! Ara... No, ara no sé si és el moment. Ja veurà, jo diria que són bastant espectaculars. I així ho deixem per dimecres. No vull que els meus amics s'ho perdin, tot això. I una foto? No. Un parell? No, dimecres. Avui és una mena de primer contacte. A veure, parlin de vostè, senyor Portí. Treballa a Hisenda, oi? Sí, al Departament de Comptabilitat. Miri, l'aqueducte de Segovia! Està casat? Sí. Bé, no. Està casat sí o no? Sí, però no. La meva dona em va deixar. Oh, vaja. Sí, se'n va anar amb un amic de la feina. D'aquestes coses passen. Sí, semblava molt bona persona, fins que un dia el vaig portar a casa i... La Torre Eiffel! I? Doncs que la meva dona va perdre el cap per ell. I no ho entenc, sincerament, perquè entre nosaltres no és cap llumaneres, que diguéssim. Què vol dir? Que és un tontall, no és el paio aquest. Un burro! No. Sí, però burro! És increïble. Tenint en compte que això vostè el tinc per una persona... intel·ligent... Comparat amb vostè? Miri, no m'agrada parlar malament de la gent, però només hi ha una paraula per descriure'l. Idiota! Oh! Sí. I tothom pensa el mateix. L'hauria de conèixer? M'encantaria. No, millor que no el conegui. El mataria d'avorriment. Només sap parlar de Windsor. No m'ho puc creure, és fascinant. Que li agrada el Windsor? No! Bé, sí, una mica, bastant. Com es diu? Enric Maria Petit. Fins i tot el nom és d'idiota. Té el seu telèfon. Sí, però viu a Tenerife. Oh. Va demanar el trasllat a Tenerife. Una mica lluny, Tenerife.
i li agrada molt... El què? El windsurf. Ah, no, va, normal. Ah, millor. És millor no abusar-ne. És molt dolent per l'esquena. Ja ho sé, ja. I vostè està casat, senyor Sirvent? Sí, ara fa 2 anys. I li va bé, suposo. Molt, molt bé. Bé. Jo vaig estar casat durant 7 anys. 7 anys de felicitat, d'harmonia, i de cop, un dia... Però com va poder anar-se'n amb aquell? És que no ho entenc, no ho entenc. Permeti'm que li pregunti. Amb la seva dona, també parlava de maquetes? Oh, constantment, tot el dia, tot hora, era un no parar. Miri, recordo quan vaig fer el pom de Calatrava. Tinc una foto per aquí. Doncs em passava hores i hores i hores i hores comentant-li tots els detalls de la construcció. No li exagero, si li dic que coneixia el projecte millor que jo i tot. Misto a misto des de la primera capsa. I és que és un tema apassionant. Uh-huh. Sobretot els problemes de càrrega. Yeah. Està familiaritzat amb els problemes de càrrega dels ponts penjats? Doncs mira, no, però aquest és un dels punts que deixaria pel sopar de dimecres. Són fascinants, miri. Vaig estar 2 anys amb el pont de Calatrava. 2 anys increïbles, compartint-ho tot amb ella. Les il·lusions, les pors, els dubtes. Caurà, no caurà? 2 anys. 2 anys amb què em surt? Que se'n va amb aquell... Idiota! És que no s'entén, oi? No, no s'entén. No s'entén. Miri, aquí el tenim. Miri, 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 miri. 346.422. Què? Mistos. Ah, impressionant. Veus que li deia els problemes de càrrega? Amb aquestes com aquestes és el tip de l'equació, els problemes de càrrega. Però potser comencem des del principi. Què és un pont penjant? Aparentment la resposta és senzilla. Un pont penjant és aquell que no es recolza sobre unes columnes regularment col·locades al terra. Però convindrà amb mi que com a resposta és una mica simple. S'han de mirar altres paràmetres. I ara potser el faré riure, eh? Però per mi la definició de pont penjant... Senyor Portí! Sí, és que no em trobo gaire bé, sap? I em sabria greu no poder apreciar el seu treball com es mereix. Ah, no, no, i tant, esclar, sí. Si es troba malament, millor. Ho deixem per un altre dia, eh? Només faltaria. Però la setmana que ve segur que disfrutarem tots moltíssim escoltant-lo. El que li puc assegurar és que no ens avorrirem, eh? No, l'acompanyo. Ah, no, no es preocupi. No, si m'he d'aixecar igualment per anar a la meva habitació. Ah, d'acord. Agafis. Oh, gràcies. Vinga. Una, dues, tres. Molt bé. És cap allà. Vinga. A poc, vigili amb la tauleta. A poc i bona lletra. De mica en mica s'omple la pica. Vísteme despacio que tengo prisa. Sap que estic molt content d'haver-lo conegut. Sí? Sí, molt. Oh, gràcies. Mira. Potser li ha semblat una mica trist quan li he parlat de la meva dona, però no ho soc gens, eh? De fet, tothom diu que sóc molt divertit. N'estic convençut. Bueno, si li expliqués les meves vacances, és que es pixaria a riure. Dimecres. Miri, una vegada vam anar amb el meu cunyat a Calella, a la platja, per agafar petxines, no, i el que vam agafar va ser una insolació de cavall. No, és que es va posar vermells com 2 títols. Miri, tinc una foto per aquí, ja veurà. Què fa? Perdó. Es troba bé? No es mogui, que potser s'ha trencat alguna cosa. Què fa? Qui truca? El fisioterapeuta. No, deixi-ho estar, no val la pena. És amic meu, boníssim. Sí, que no cal. Ell és el millor fisioterapeuta de Tallà. No el vull, el millor fisioterapeuta de Tallà. Ui, perdoni. Pot marxar tranquil, ja em passarà. L'acompanyo al llit i marxo? No! Sobretot, no m'ajudi. Com vulgui. Què és això? Un telèfon. El meu mòbil, és el sofà. Oh, han penjat. Qui era? Cristina. Ui, Cristina, doni-me'l. Mensatge! Perdó, me'n vaig. Li fa falta alguna cosa? No, res, estic bé, gràcies. Bona nit. Bona nit. Té un missatge nou. Pere, sóc jo. Escolta, aquesta nit no vindré a dormir. I, de fet, no crec que torni a venir a dormir mai més. Sento dir-t'ho via contestador, però... potser així és millor. Adéu. Perdó. Hòstia! És que m'havia deixat el portafolis. Senyor Sirvent, sàpiga que estic amb vostè, de tot cor. Gràcies. Adéu. Adéu. De debò que no puc fer res per vostè? Res, estic bé, gràcies. Bona nit. Senyor Sirvent, si hi ha un home en aquest món que pugui entendre el que li està passant, aquest home sóc jo. Senyor Portí,
M'agradaria quedar-me tranquil·lament tot sol. Sí, tranquil·lament tot sol. És exactament el mateix que em vaig dir jo quan em va deixar la meva dona, clavat, i gairebé em moro de pena i de soledat al sofà de casa meva. I a més vostè té l'umbago. Escolti, a mi no m'ha deixat ningú. Això són coses que es diuen en calent. La meva dona tornarà de seguida, pot marxar tranquil. Bona nit. Sí, sí, tornarà de seguida, sí. Això també m'ho deia jo, clavat. I ja fa 2 anys que està tornant de seguida. Me'n vaig a dormir i quan surti apagui els llums. De debò que no vol que truqui el Miquel, el fisioterapeuta? No. Senyor Sirvent, jo també pateixo de l'esquena i de debò que el Miquel em deixa com si estigués nou. Recordo l'última vegada. Estava igual que vostè, reptant cap a la banyera plorant de dolor. Vaig trucar al Miquel i en un tres i no res em va desbloquejar. Ja li dic com si estigués nou. A mi em porta el doctor Teu, el cap del servei de traumatologia de la Vall d'Hebron. No em fa cap falta el Miquelet aquest. Doncs no sé com serà de bo el doctor Orteu aquest, perquè si n'hem de refiar del seu estat... Jo estic en aquest estat perquè vostè m'ha caigut a sobre i no sé per què perdo el temps discutint. Oh! La veritat és que fa una mica de llàstima, eh? Miri, em recorda un d'aquells cavalls de carreres que ensopeguen amb la tanca i intenten aixecar-se. Al Gran National ja li haguessin disparat el tret de gràcia, eh? Pam! La mare que el va parir. Em sembla que ja ens hem dit adéu. Jo no vull preocupar-lo, però si la mèdula espinal ha estat tocada, no descartaria paràlisi. El Miquel ha vist més d'un cas com aquest. D'acord! Ui, truqui al doctor Teu! Això ja està millor. On té el mòbil? No, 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 truqui des del fixe. Hi ha un agent del primer calaix, doctor Teu, a la O. Oh. A la O? Ai, no ho hagués dit mai. Jo hagués posat un H, no al principi? Orteu, Orteu amb H, no? Com Orteu, Orteu... Ah, oh! Sí, perdó, perdó, perdó. Digui-li que ha caigut i n'ha fet molt mal. Sap que la meva dona també em va deixar amb un missatge al contestador? No es vegi obligat a donar-me conversa, només em cal un metge i res més. Sí, sí, sí. No ho dic perquè és ben curiós, no? La meva... Bé, de fet... Només vaig sentir la meitat del missatge. Suposo que va parlar abans del pip, perquè tot el que vaig sentir va ser Enric Maria, perdona'm, adéu. No en tenia res, perquè em deia Enric Maria. I és que en realitat devia ser Quimet, et deixo, me'n vaig amb el pip, Enric Maria, perdona'm, adéu. Doni'm la gent! Ja està, ja està. Aquí, Orteu, hòstia, quina pila de números. Hospital, consulta... El mòbil, truqui al mòbil. El mòbil. Aquí, molt bé. Ja està, senyor Sirvent, no es preocupi per res, que això ja està fet. Va, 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 va. Hola, bona nit. Voldria parlar amb el doctor Teu. Truco de part del senyor Sirvent. Ah, m'equivoco. Ah, m'equivoco. Perdó, clar, és que em dec haver saltat de línia l'agenda. És que els números són tan petits... Es pot saber qui ha trucat? Eh? No, no es troba gaire bé, eh? No, l'umbago. Sí, és punyetero, l'umbago. Però què coi li explica? Amb qui coi parla? Sí, perdoni, amb qui tinc el gust de parlar? Ah, si és així, li puc parlar amb confiança, eh? No. Amb qui? Doncs està molt malament. Sí, sí, clavat tu. No es pot ni moure. Escolti, és bastant patètic. Molt callat. Sí, aquí el tinc tirat com un sac de patates. Perdoni! I a més, avui, la seva dona l'ha deixat. Però què l'explica? Que és un home totalment enfonsat al cor, l'umbago... Vol penjar d'una vegada! Perdoni, l'hauré de deixar perquè està a punt de tenir un atac de nervis, eh? Vinga, de res, sí, ja li trucarà, eh? De res. Adéu, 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 adéu. Era la seva germana. Quina germana? Jo no tinc cap germana. No té cap germana? No. Jo li he preguntat amb qui parlo i m'ha dit, soc la seva germana. Ha trucat a l'Olga. I no és la seva germana? No, és una història que vaig tenir fa temps. Una mena de macrobiòtica il·luminada que fa constel·lacions, que diu que som germans perquè, segons ella, tots dos tenim el mateix karma. A mi m'ha dit, soc la seva germana. No és culpa meva. Aquesta és capaç de presentar-se aquí. Doni'm l'agenda. Sí, doni'm l'agenda. Doni'm la. I encara té... diguem, relacions amb ella. Què? Vull dir, vostè enganya la seva dona. Per què m'ho pregunta? Li molesta? Home, no està massa bé. És una traïció. Vol deixar-me en pau d'una vegada? Doni'm el telèfon. Sí. Jo sempre vaig ser fidel a la meva esposa. I això que a la delegació d'Hisenda d'ocasions no me'n falten. Digui-li que la meva dona acaba de tornar. Però és una mentida. Exacte, i li diu que no hi ha cap... Sí, hola! Sí, sí, el mateix. No, perdoni, miris que la dona del senyor Sirvent ha tornat. Sí, sí, ara mateix. Sí, sí, el senyor Sirvent es troba perfectament. Sí, encara té l'umbago, però s'ho està prenent amb molta filosofia. Molt bé, pingi, ja estàs. Eh? Pingi-li. No, no, encara no es pot dir que sigui amic del senyor Sirvent. Ens estem coneixent. Sí, jo és que faig maquetes i ell està molt interessat. Sí, sí, maquetes. Maquetes amb mistos. Amb mistos, amb mistos. Sí, sí, faig reproduccions de les grans obres de l'enginyeria civil. És que la reduïa, esclar. Tinc la Torre Agbar, el Pont de la Vall... Però què li explica? M'està fent preguntes. No veu que li pren el pèl? No, no, el pèl, està molt interessada. Vol penjar d'una vegada?
Perdoni, l'hauré de deixar perquè m'està cridant i a l'estat en què es troba em fa por deixar-lo tot sol. No, tot sol no! No, tot sol no! No, sí, la seva dona és aquí. No, esclar. No, al dir-li que no el vull deixar sol em referia que la seva dona ha tornat a sortir. Què? No a deixar-lo, a sortir a llançar les escombraries. Però què li explica? Àries ascendent bessons. Ui, perquè... no, pengi-li. Sí, ja ho sé, que els àries no són mentides, però és que jo no li estic dient cap mentida, eh? Hola. Ha penjat. Ha dit, ara vinc i ha penjat. No! És llesta, eh? Potser jo no he sabut enfocar prou bé la conversa. No sé com he enfocat la conversa, però el resultat és que es presentarà aquí d'un moment a l'altre. Només li havia de dir que la meva dama havia tornat. Només això no era tan complicat, oi que no? Perdoni, és culpa meva. Vostè ha fet tot el que ha pogut i jo li agraeixo. Li torno a trucar? No! Doni'm el telèfon i deixi que jo tot sol solucioni els meus problemes. Doni'm. Com vulgui. I la seva dona estava al corrent del tema aquest de l'Olga? No. Llavors, si la seva dona l'ha deixat, no és per culpa del tema aquest de l'Olga? No. Doncs potser només ha anat a casa els pares. No. Hi ha gent que ho fa, això, tenen problemes i se'n van a casa els pares. No, si els seus pares fa 10 anys que són morts. Hala! Perdó. No ho sabia. L'acompanyo en el sentiment. Jo també sóc orfe. I vostè té pares? Podríem callar durant un minut o dos, ja en tinc prou amb el lumbago. Sí. Creu que se'n pot haver anat amb algun dels seus amics? Que no se'n ha anat amb ningú. Com la meva. Que tampoc se'n va anar amb ningú perquè l'Enric Maria Petit no és ningú. Tot i que se'n va anar amb ell. Està trucant a la il·luminada, la de les constel·lacions? Està comunicant. I no sé si seré capaç d'aturar-la a temps. Em pot passar el pot de pastilles, sisplau? I tant! Vol un got d'aigua? Sí, gràcies. Ui! Vigili amb aquestes pastilles, són molt perilloses, les conec. Tinc recepta. No, una vegada vaig estar a punt de fotre'm un pot sencer. Doni'm! Feia 3 setmanes que m'havia deixat la dona i de cop rebo una postal. Ha! Que segur que la va triar ell perquè es veia un mar molt bonic, però amb un paio de merda fent windsurf al mig. Doncs una postal que deia: estic convençuda que amb tots els teus vistos no tindràs temps d'avorrir-te. Ara jo, tampoc. Quasi em foto el pot sencer. Em va salvar la Sagrada Família. La Sagrada Família? Sí, estava a punt d'acabar-la i no podia deixar-la a mitja, esclar. Sí. Em pot portar l'aigua, sisplau? La cuina és allà. Però el seu cas és diferent, eh? Si vostè està convençut que no n'hi ha un altre, doncs cap problema. Ara, si hi ha un Enric Maria Petit pel mig emmerdant-ho tot, llavors ja... Què, segueix comunicant? Sí. Deu estar buscant algú per deixar els gossos. No passa res, és aigua. Sí, Olga, sí, t'estava trucant, sí, escolta'm. No et preocupis pels gossos, no, escolta'm, Olga, no vinguis. No, que no vinguis. Per què? Perquè estic molt cansat, dona, sí. I perquè la Cristina és a punt d'arribar. Tito Balaguer? Per què hi té a veure el Tito Balaguer amb tot això? Què va? Allò es va acabar fa temps. Que la Cristina no ha tornat a... Molt bé, pensa el que vulguis, però la Cristina no se n'ha anat amb ningú. Escolta'm, Olga, que no vinguis. Olga, no vinguis. No escolta la boja aquesta. Ella també creu que n'hi ha una altra, eh? Eh? No, que estava escoltant, sense voler. I m'ha semblat entendre que ella també creu que... Que digui el que vulgui! Que em vol fregar tot el pis! No, disculpi. El Tito aquest és un amic seu, oi? Perdoni si li puc semblar una mica maleducat, però d'això vostè no n'ha de fotre una merda!
No s'ho prengui malament, home. És que no tinc ganes de parlar-ne. Perdoni. Passi una molt bona nit, senyor sirvent. No, però què ha passat ara? Què li he fet jo? Res. Jo només volia obrir-me una mica per tal de mereixer la seva confiança. Però si jo a vostè li tinc molta confiança. Quan vostè m'ha demanat que li expliqués la meva vida, jo no li he respost. Vostè d'això no n'ha de fotre... Tito Balaguer és un amic meu. Bé, era. El millor. Ens vam emprenyar i fa 2 anys que no ens parlem. Això és tot. Ja està. Satisfet? Emprenyats, eh? Clar. Per què? Li volia prendre la dona, oi? Al contrari, jo li vaig prendre la dona. No, vull dir, la Cristina vivia amb ell i ella el va deixar per mi. Vostè se'n va anar amb la seva dona? Però és increïble! Què passa, que tots els que fan windsurf tenen fixació especial amb les dones dels seus amics, o què? Escolti, jo no faig windsurf, deixi'm en pau ja amb el windsurf! Com que no fa windsurf? Fa un moment m'ha dit que sí que em veia! Sí, però no em faig el suficient com per prendre-li la dona, però què estic dient? Bé, suposo que la seva curiositat deu estar més que satisfeta, oi? És increïble. Se'n va anar amb la dona del seu millor amic. Que no, era la seva dona, era la seva nòvia, la seva parella, digui-li com vulgui. Havien escrit una novel·leta junts i van venir a l'editorial per si m'interessava. I? Em vaig interessar per totes dues, la novel·leta i la Cristina. Però com va poder fer una cosa així? Vostè? Per què? Per què? Coi, perquè m'agradava. No em dirà que vostè no ha desitjat mai la dona d'una altra. Jo, mare de Déu, no, quina mena de persona fa una cosa així? Bé, tant se val. La qüestió és que la Cristina no s'ha anat amb el Tito. Impossible. La meva dona no ho faria mai, això. Doncs jo encara confio que la meva torni algun dia. Jo pot anar esperant ja. No, amb el Tito no, perquè... Perquè és molt maco, és molt bona persona. I amb la Cristina mai no va estar a l'altura. I el meu sí que va estar a l'altura, no? Ha! En planxa de windsurfidor va estar a l'altura. Un altre cop amb el paio del windsurf? Ah, va estar a l'altura o no va estar a l'altura? Jo què sé, això no és un concurs. Ah, no, això no és un concurs, però pel que sembla, aquí n'hi ha que estan a l'altura i n'hi ha que no estan a l'altura. Bé, deixem-ho córrer, entesos? I per què no li truca? Aquí. El Tito? Sí, per estar-ne segur. Però si fa 2 anys que no ens parlem, què li dic? Hola, Tito, com estàs? Ah, per cert, està amb tu la dona que et vaig prendre? Sí, clar. No és bona idea. I si li truco jo? No. Sí, per què no? Per què no? Sí, li truco i li dic, bona nit, sóc un amic de la Cristina. Sabria on podria trobar-la? Sí, com que és tonto, s'ho creurà. Bé, jo només intentava ajudar, eh? Miri, ja m'ha intentat ajudar 2 vegades. La primera marcant un número equivocat i la segona enviant-me a casa a una histèrica que dubto molt que sigui capaç de controlar. Molt bé, doncs no insistiré més. Bona nit! Bona nit! Senyor Portí, senyor Portí, senyor Portí! Si li dic exactament el que ha de dir, creu que serà capaç de fer-ho? De vegades tinc la sensació que em pren per idiota! I ara? Doncs clar que puc! Digui'm, què vol que li digui? A veure, doncs que vostè... Que vostè és un productor. Sí. De cinema. Sí. Que ha llegit la seva novel·la i que li vol comprar els drets per fer-ne una pel·lícula. Sí. I al final de la trucada, de passada, li pregunta on pot trobar la seva col·laboradora. Quina col·laboradora? La meva dona. No li he dit que ell i la Cristina havien escrit una novel·leta junts? Sí, és veritat, perdoni, ok, sí. És igual, deixa-ho estar, no funcionarà. No, sí que funcionarà. Ei, no hi haurà cap problema. No és senzill, però no hi haurà cap problema. Què és el que no és senzill? Vostè és un productor, sí o no? Sí, un productor. Un productor de Barcelona. No, de Barcelona no, perquè els coneix a tots. Ah, ha de ser un productor de fora. Americà, un peix gros del show business. No sigui idiota. Què? No, res, perdoni. De Madrid. No, argentí. Un productor argentí. I per què argentí? Perquè sí, un important productor argentí que ha llegit Cuando íbamos a los caballitos, que és el títol de la novel·leta, i que li vol comprar els drets pel cinema. Cuando íbamos a los caballitos, eh? I està bé, el llibre aquest? Està a l'alçada del títol, és una bona merda, té gaire importància. Home, m'empipa una mica, la veritat. Per què? Home, si és tan dolent, per què vull comprar-li els drets? Senyor Portí. Sí. Vostè no és productor, oi que no? No. Tampoc és argentí, em sembla. No. Per tant, no li truca per comprar-li els drets de veritat, sinó per intentar descobrir on és la meva dona, ho entén ara o no?
vale. He retorçat, eh? Però extremadament intel·ligent. Digui'm, quin és el número? 640. 604. Dóni'ns a Marcujó! Tito Balaguer. I el cognom de la Cristina és Mesquida. Ah, mallorquina! Sisplau, concentris! Perdó. Peligro, poca bateria! Ah, ja n'hi ha prou! Vale. I al final de la trucada, no se'n descuidi. Li pregunto on pot trobar la seva col·laboradora, la senyoreta Cristina Mesquida, d'acord? Tot seu. Faig accent argentí? No! Val, ok. Sí? Hola! Hola? Quisiera hablar con el señor Balaguer. Sí, yo mismo. Buenas noches, señor Balaguer. Buenas. Disculpe si le llamo en una hora tan intempestiva. Uh-huh. Soy Alberto Enrique Gardel. Quizá le suena mi nombre. Pues no, no me suena, la verdad, no. Soy un productor cinematográfico afincado en Buenos Aires. Le llamaba porque recién leí su novela... su brillante novela... Cuando íbamos a los caballitos. Cuando íbamos a los caballitos y quisiera proponerle la compra de los derechos cinematográficos. ¿Oiga? ¿Es una broma o qué? De ningún modo. ¿Le parece que esté hablando en joda? ¿Carlas? Disculpe. Molt graciós, Carles. Vinga, va, cabronàs, que t'he reconegut la veu, va. Señor Balaguer, me temo que se confunde. Yo no soy Carles, soy Alberto Enrique Gardel, recién llegado de Buenos Aires. ¿De qué productora? ¿Cómo? ¿Cómo se llama la productora? Producciones Choripán, El Pelusa, Dulce de Leche. ¡Producciones La Pampa! Producciones La Pampa. Exacto. Producciones La Pampa. Una productora joven, pero arriesgada, ¿viste? Con muchas ideas. Ya, y están interesados en mi novela. Por supuesto, boludo. Digo, señor, sí, señor, muy interesados. Ya tuvimos algunos contactos con Netflix, Amazon, HBO, sin comprometernos, claro. Bueno, le advierto que la adaptación tendría que hacerla yo, ¿eh? Naturalmente, ¿quién mejor que usted? Pero tenga en cuenta que somos una productora modesta y, no jugamos con grandes presupuestos, pero, en fin, si no pica muy alto... Bueno, sí, ya. Ya hablaremos de dinero, ¿eh? Cuando llegue su momento. ¿Cuándo podríamos vernos, señor...? Gardel, ¿le parece si le llamo mañana en la mañana y buscamos un hueco en nuestras agendas? Muy bien, pues hasta mañana. ¡Hasta mañana, señor Balaguer! ¡Hasta mañana! ¡Pico! ¡Argentina! ¡Argentina! Perdó, tenim els drets, eh? Probablement baratos. És que s'ho han passat tot. Ha picat com un peixet així. I la meva dona? Com? Collons, fa el pallasso durant 5 minuts i s'oblida de la meva dada! Hòstia! No m'ho puc creure. Perdó. No, vostè va més enllà del que jo havia pogut imaginar, però molt més enllà. I se m'ha anat, eh? Li torno a trucar! Va, guarda el telèfon! Sí, no m'agrada ja. A propòsit, senyor Balaguer, si m'olvidé preguntar-li per su col·laboradora, senyorita Cristina Mejida, ja està, Sergi? Que guardi el telèfon, dic! Llàstima. Ara que gairebé ho teníem. Només li dirà... A propósito, señor Balaguer, se me olvidó preguntarle dónde podría encontrar a su colaboradora, la señorita Cristina Mesquida. Ni una paraula més. Posi l'altaveu. I no es mogui d'aquí. Sí. Sí? Señor Balaguer, Alberto Enrique Gardel de nuevo al aparato. Le llamaba porque me olvidé... Disculpe, es que estoy hablando con mi agente por la otra línea. ¿Le puedo llamar en un momento a este mismo número? Por supuesto. No, disculpe, que no me queda casi batería. Llame a este, por favor, apunte. 93553024. ¿Qué fa? Perdoni. Li acabo de donar el meu número de telèfon. Home, clar, com vol que em truqui si no em quedo sense bateria. Hòstia, vostè no descansa mai, oi? Sí, senyor, un primera figura. Què dic? Una figura internacional. Bravo, Robertito, bravo! M'ha sentit Barcelona? El tinc aquí, a casa i tant. Hòstia, el campió del món, collons! Perdoni'm, però ara em temo que vaig una mica perdut, eh? No sé si l'acabo d'entendre. El telèfon! Sara, el telèfon, i ella es posa content. Home, deu ser el senyor Balaguer, no l'agafem. Doni'm el telèfon. Hola, Tito, com estàs? Molt bé, estic molt bé. Mira, reconec que per un moment he arribat a pensar què cony feia un productor argentí a casa teva. Però clar, de seguida he caigut. Deus trucar per la Cristina, no? Saps on és?
Feia 2 anys que esperava aquest moment i ves per on no ho estic disfrutant tant com em pensava. Fins i tot em sembla que em fas una mica de pena i tot. Va, Tito, no et demano tant. Digue'm només si és a casa teva. Doncs no, però m'ha trucat fa una estona i ja m'ha dit que t'havia deixat. I no t'ha dit on pensava anar? No. Merda! Ah, es passa malament, oi? Sí, Tito, sí, ja sé que tu vas, mira, i no saps els remordiments que he tingut, eh? Però és que jo avui, a més, tinc... Ai! Què tens? Un lumbago de caldeu! Sí, home. Sí, si em veiessis sí que riuries. No em puc ni moure. Vols que vingui? No, gràcies. M'estimo més estar sol. O sigui, que aquesta nit no podràs anar al sopar. Per cert, la Cristina estava rebotadíssima amb aquest sopar, però com els hi dieu? Sopar d'idiotes! Ai, Tito, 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 Tito. Què? Digues. D'això, que et dec una disculpa. Uh-huh. Perdona'm. Aigua passada. I escolta, no estàs obligat a fer-ho, però si per casualitat et tornes sí, a trucar... Sí, no t'amoïnis, que t'aviso. Gràcies. La veritat és que no mereixo amics com tu. Moltes gràcies, sí. Adéu, adéu, adéu. Bé, jo ja m'eclipsava, eh? Seria capaç de fer-me un últim favor? Digui. Veu el primer calaix. Obri'l. Ah. Hi ha un bloc de pòstits. Creu que seria capaç d'escriure una nota? I tant! M'he pres uns calmants per dormir. No puc ni vull veure ningú peri, aquesta peri, nit. Peri, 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 peri. No puc ni vull veure ningú aquesta nit. Ningú? Aquesta nit! Nit. Firmat Pere. Poso firmat Pere o només Pere? Atapito, cotorito, pim, pom, fuera. Firmat Pere. Quan surti la podria deixar enganxada a la porta, sisplau. A veure si amb això té la delicadesa de deixar-me en pau. És per la il·luminada, la de les constel·lacions? Vol que l'esperi? No. Vostè es tanca la seva habitació i jo vaig darrere. No, no, gràcies. Per avui ja n'ha fet prou. Gràcies. Senyor Sirvent, vull que sàpiga que em sap molt de greu, eh? Molt de greu. Sé que no he estat a l'altura fent de productor. No ho sé, és que m'hauria agradat tant poder-lo ajudar. No pateixi. Gràcies de totes maneres, senyor Portí. Quimet, Quimet, digui'm Quimet. No li importa que li digui Pere, oi, Pere? No, Quimet. Bona nit, Pere. Bona nit, Quimet. Pere, hòstia. Estava pensant... No vols aprendre a fer maquetes? Oh, no. Jo te'n podria ensenyar. No. A mi em van ajudar molt, ja ho saps. No. I ara tens l'ocasió ideal per aprendre'n. Sol, avorrit i abandonat. I a més sense poder-te moure gaire. No, no vull fer maquetes. Ha quedat clar? No vull fer maquetes! No. No. Bona nit. Bona nit. Pere, et deixo unes quantes fotos de les maquetes aquí sobre la taula. No pateixis que jo en tinc còpies. I demà si tens una mica de temps, eh? Bona nit. Pere! Pere! Escolta'm una... Està dormint. Qui és vostè?
Acabem de parlar per telèfon. Soc l'Àries Ascendent Bessons. Àries Ascendent... Sí. Bessons. És que volia trucar al doctor Orteu, però els números de l'agenda són tan petits que m'he equivocat i l'he trucat a vostè. El Pere ja m'ha dit que era vostè la seva amigueta. La seva amigueta? Sí. I disculpi'm si abans m'he liat una mica per telèfon, eh? De fet, la situació és ben senzilla. La seva dona l'ha deixat, sí, però el Pere s'ho ha pres prou bé i ara dorm. I no vol que se'l molesti. Queda clar, oi? Claríssim. Vaig a dir-li quatre paraules. Olga. Et puc dir Olga, oi, Olga? És clar, només faltaria. Olga, puc donar-te un consell d'amic? Per favor. Espera't una miqueta, eh? No tinguis pressa. La seva dona l'acaba de deixar. No cal atabalar-lo. M'entens, oi? Temps al temps. Paciència. I si ha de caure, caurà. Té raó. És millor no molestar-lo. Ah, vostè és qui havia de sopar amb ell aquesta nit, oi? Sí, com ho sap? Que li ha parlat de mi? Però encara que no ho hagués fet, jo crec que l'hagués reconegut. Feina feta! Hòstia. Què? Què passa? No podem dormir, eh? Encara ets aquí? Sí. I pots donar gràcies al cel. Hem tingut visita. Qui? La il·luminada. L'Olga? Acaba de marxar ara mateix, ara mateix. Volia entrar tant si com no a la teva habitació, però com que es dona el cas que coneixes un tal Quimet Portí que li ha dit aquí no s'entra! Doncs no ha entrat. Has aconseguit lliurar-te de l'Olga? Sí. I, modèstia a part, crec que serà difícil que la tornis a veure per aquí. Aquesta vegada ha tingut bastant de mà esquerra. O sigui, l'Olga ha marxat sense oposar-hi resistència? Sí. La veritat és que me la imaginava més intensa, més atabaladora. No ho sé, l'he trobada gairebé freda. L'Olga freda? Bé, potser reservada, no ho sé, me la imaginava pitjor. Com us vau conèixer? Li vaig publicar una novel·la. Ah, també escriu? No, jo no diria tant, no. Era una mena de reflexió espiritual sobre un viatge que va fer la Índia. Una cosa insuportable. Què? Veig que la cosa va millorant, eh? Què? Ah, sí, una mica, sí. Ja. I ara qui deu ser? Ja vaig jo. Això és un no parar! No, esperi, no! Hola, bona nit. Bona nit, i és el Pere? De part d'aquí. Un amic seu, qui és vostè? Un amic seu, no, qui és vostè? No, primer, perdoni, que no es troba bé, un moment. Pere! Tito! No he pogut evitar-ho. Però com pots ser tan bona persona? Em sabia greu deixar-te aquí tot sol. Bé, tot sol no, eh? Quimet Portí. Encantat. El famós productor argentí? Sí, noi, i ja se n'anava. En fi, Quimet, ens veiem dimecres que ve, eh? Adéu i gràcies per tot. Adéu, Pere. Adéu. T'he deixat unes quantes fotos per aquí, per si demà tens una mica de temps i li vols fer un cop d'ull, eh? Ai, moltes gràcies, però serà millor que les guardis tu. No sé si demà tindré el cap per aquestes coses. Ah, bé, i tu què tal? Molt bé. Són unes maquetes que faig amb misto. Quimet, el Tito no ha vingut a parlar de maquetes. Què estàs fent ara? L'única cosa que sé fer, escriure. Ah, sí? Alguna cosa en particular? Una biografia de Balzac, per veure si se m'encomana alguna cosa. Tant se val, Pere, escolta, no he vingut a parlar de feina. M'ha tornat a trucar la Cristina. I em temo que és a casa del Rocamora. L'Andreu Rocamora, el creatiu de publicitat. Bé, em temo no, segur, és a casa seva. Del Rocamora? M'ha dit que l'havia convidat a fer una copa. Jo he provat persuadir-la, però no he pogut. Tan difícil és recollir unes fotos? Sí, no, és que les ordeno per ordre. I no les pot ordenar a casa? Sí. Però per què l'Andreu aquest és un babós? No podia trobar ningú pitjor. Potser per això l'ha escollit, per venjar-se. D'on de les dan, les toman. Ha! Te'l faràs, te'l trobaràs. Qui la fa, la paga. Però ja t'estima, ja ho saps. Sí, m'estima molt, i per això ha escollit un xulo fastigós, per demostrar-m'ho. Però que s'ha tornat boja o què? Ha! Com la meva. Perquè mira que escolli l'Enric Maria Petit. Que es vol quedar a dormir! Bona nit, senyor Sirvent. Bona nit, senyor Balaguer. Bona nit. Tito, on viu el mitja merda aquest? No ho sé. Diuen que té una mena de picadero, però no se sap on el té. Ai, qui podria saber on viu? El Rocamora aquest té una inspecció veritat. Com diu? Si és l'Andreu Rocamora, el creatiu de publicitats, té una inspecció d'Hisenda en curs. El seu expedient el porta un amic meu, l'Oriol Colom, i a l'expedient hi és tot. Adreces, propietats... Niuets d'amor.
En fi, bona nit. Atura el que no se'n vagi! Senyor Portí, senyor Portí, un moment, esperi, senyor Portí! Senyor Portí, senyor Portí, senyor Portí, senyor Portí, senyor Portí, senyor Portí, Quimet! Que em necessita, senyor Sirvent? Ai, em sap greu si m'he posat una mica nerviós, eh? Ara fa un moment. Que consti que m'he sentit molt ofès, eh? Et deixo les meves fotos, me les llences a la cara. T'ajudo amb el tema de la constel·lada. Pràcticament ni m'ho agraeixes. Escolta, entenc que et tinc nerviós. Tens tota la raó, seu amic meu, descansa. Vols prendre alguna cosa? No, gràcies. No? Un cafè? No, gràcies. Un tallat? No, gràcies. Un fruco? No, gràcies. Les trec per ordenar-les, no per ensenyar-les. Tranquil, que no et molestaré mai més amb les meves maquetes. No, si no molesta gens ni mica. Tito, en Quimet fa unes maquetes amb mistos espectaculars. De debò? Que sí, Quimet? Ei, ensenya-li el pont de Vallcarca. Ah, no el tinc, el pont de Vallcarca. És igual, ensenya-li un pont qualsevol. Ja veuràs, Tito, són al·lucinants. Sí, sí. Vine, vine, vine. A veure, a veure, a veure. Aquest és el primer que vaig fer. 343 mistos. Com pot apreciar, és bastant rudimentari. Sí. No, vull dir... Ja es veu que hi havia fusta, eh? Molta, molta fusta! Però aquí ja es percep un canvi, sí o no? Sí, i escolta'm, Quimet, tu creus que podries aconseguir l'adreça aquesta del Rocamora? No ho sé, hauria de trucar al Colom. I ara estarà veient el partit. No és el millor moment per molestar-lo. Mira, això és una vegada que vaig anar al port i em vaig dir... I si fes una grua? Toma! Una grua! Uah! És una grua estupenda, eh? Però estupenda. Pere, has vist la grua? És estupenda! Sí, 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 estupenda, estupenda. A veure, Quimet, és més que probable que la meva dona estigui a casa de l'obsès sexual, no. Més obsès i més sexual de Barcelona. No podries fer un esforç i trucar al teu amic Colom ara mateix? I per què s'han anat a casa d'un obsès tan sexual? I per què la teva se'n va anar amb l'Albert Maria Petit? Enric Maria Petit. Ja, com vulguis, però per què el va escollir precisament ell, eh? Això és un misteri totalment inexplicable, no ho sé. Doncs jo tampoc ho sé. Sí, escolta'm, Quimet, sisplau, podries fer un esforç i trucar al teu amic Colom ara mateix? És que no sé si tinc el seu número aquí. El tinc al mòbil de la feina. A veure, Colom, a la C. Carrasco, Casanovas, Catalans, Cervera, Sabrián, Codina, Collado... Colom, sí, sí que el tinc. I el del seu germà també, Lluís Colom, que és professor d'institut. No sé per què el tinc, perquè tampoc ens coneixem tant. Com no fos que me'l donés a la comunió del Colom... Sí, segur que va ser allà, segur que va ser allà. Va, va, truca-li, truca-li. Hauríem d'esperar a mitja part. Per què? Ui, si l'interrompem al partit, se li pot girar el cervell i enviar-nos a fer punyetes. Jo de tu esperaria mitja part. I quan és la mitja part? No deu faltar pas gaire. On tens la tele? Ara ens hem de posar a mirar un partit de futbol. És el derbi, eh? Barça-Espanyol! I a mi què? A la cuina hi ha una tele. Molt bé. Carregador tenim? El primer que l'has. A la mitja part li truquem. De debò que és l'única manera d'entrar-li bé. Una mica idiota, no? Del tot. Per això l'he convidat. No, no em digui. Aquest és l'idiota del teu sopar? Sí, Tito, i no puc més, de veritat. No puc més. Vols baixar el volum, més baix? I ara que no ho sé. Un idiota, l'umbago. Em deixa la dona, això és el Carme. Fora de joc, fora de joc. Baixa el volum, Quimet. Pere, perdona si arribo una miqueta tard. És que no trobava ningú amb qui deixa els gossos, pobres. Són al cotxe, pobrets. Ai, és que tu has vist com vaig, tota plena de pèls. Cari! Ui! Però com estàs, eh? Ui! I tu deus ser l'Àries, oi? L'Àries poca solta i mentider? No, l'Àries poca solta i mentider és a la cuina. Quimet! Oh! Hem estat a punt de marcar! Miri! La teva dona ja ha tornat! Quimet Portí, Olga Grasset. Hola. Olga? Senyor Portí, es pot saber qui ha fotut fora? L'Olga? Eh? L'Olga és aquí, davant seu. Aquí ha fotut fora. No em diguis que... Però aquest home és fantàstic! Espera, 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 escolta una cosa. Una morena amb un vestit negre. Ha despatxat una morena amb un vestit negre. Vostè m'ha dit, la il·luminada ve cap aquí, la il·luminada ve cap aquí. Ha entrat una dona i m'ha dit, mira, la il·luminada! Quina il·luminada? I es pot saber què li ha dit exactament? Aquí? A la meva dona! Però si no la conec, a la meva dona! Però de qui parleu? La meva dona torna a casa, parla amb vostè 5 minuts i decideix tornar a marxar. Què li ha dit? Em pensava que era la macrobiòtica histèrica que venia a mardar-ho tot! Però de qui esteu parlant? Olga, m'has de fer un favor. Torna a casa teva. Sí, torna a casa teva, sisplau. Ah, no, no, que no, Pere, que no, que no. Un moment, un moment. Que em tanco el cotxe amb 4 gossos per venir-te a veure i l'única cosa que se t'ha acut és fotre'm fora? Mira, no ens coneixem de res, però si vols un consell, toca el dos. Perquè això d'aquí no pinta gens bé. Vinga, va, t'acompanyo el cotxe, va. Ah, no, no, no em toquis, no em toquis! No, de debò. Ja sabeu el que deia Balzac, no? Balzac. Balzac? Què deia Balzac? Més val marxar d'hora? Que no, que et fotin fora. Això deia Balzac? Vinga, va, et trucaré. Que no, Pere, deixa'm en pau. Sí, et trucaré, va. Pere, que em deixis en pau. Deixa'm en pau! Molt bé. De part de la histèrica macrobiòtica, no em tornis a trucar mai més.
Has sentit? Porc! Malparit! Fill de puta! Havia tornat. La meva dona havia tornat i vostè l'ha enviada directament a casa de l'obsès del recorde! Què fas? Està bé. Potser sí que ho he embolicat una mica, però no me les puc carregar totes. Li hauria pogut passar qualsevol. Fot-hi el cap, senyor Portell! No, que encara el necessitem. No. Truqui al Colom aquest, sisplau, va. No, en aquesta casa s'han acabat les trucadetes. No el vull veure més, que se'n vagi. Senyor Sirvent, de debò, que em sap molt de greu. No. És que em voldria fondre, que se m'empassés la terra. L'única cosa que volia era ajudar-lo. Espera mitja part, va. No. Hem de trucar al Colom aquest ara mateix. Que no vull trucar al Colom. Però, sisplau, deixi'm que reu que ho arregli. No penso trucar al Colom, fot el cap. Per favor, marxi, vull que marxi. Home, no, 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 gràcies, gràcies, senyor Sirvent. Ja veurà. Deixi'm a mi, tot anirà bé. Mòbil! Mòbil, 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 mòbil! Ai! Passi l'altaveu! Així! Hombre, com està, senyor culer? Ja comencem, eh? Ja comencem. Escolta, 2-0 no vol dir res, eh? Encara no ho tenim tot perdut. Encara no ho tenim perdut, tio! Però estàs tot tu o què? Us fotem 2 gols als primers 5 minuts i diu que no ho tenim perdut! Però si sembla que jugueu amb titelles, al Barcelona! Què? Què passa? Per què no traieu els infantils? Almenys jugarien amb més gana! Ah, sí? Sí, sí, segur que donaríem més espectacle! Tiqui-taca, tiqui-taca! Ah, sí? Que feu pena! I qui va fer un ridícul espantós la setmana passada al camp del Getafe? Deixa'm recordar. Els parecos! El ridícul res! Els parecos de merda! Vés a prendre pel cul! Vés a dir tu a prendre pel cul! Vés a tu! No, vés a tu pel cul, ja! Tu, tu veus! Tu, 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 tu! Oh! Idiota! És que no és més idiota perquè no s'entrena! Burros, periquitos, aficionats, si no sou ni a Barcelona, vaya! Torno a trucar. Però aquest tio... Aquest tio és un fora de sèrie! I porta així més d'una hora, tio! No passa res, eh? Estem així tot el dia, però en el fons ens estimem com a germans. Es fa de pregar, però l'agafarà, eh? Agafa el perico. Oriol. Oriol. Nadal. Oriol, m'hauries de fer un favor. A dalt? Sí, si us plau. D'acord. Amb una condició. Quina? Que cridis Adelante Força Mágico Español. Què? Que et vull sentir cridar Adelante Força Mágico Español. Sí, hombre. Sí. Vols que et faci un favor, sí o no? Sí. Doncs crida... Adelante, Força Mágico Español. Pere, que consti que només ho faig per tu, eh? Adelante, Força Mágico Español. No et sento. Adelante, Força Mágico Español.
T'oblides de la musiqueta? Oh. Vinga, va, que no és tan difícil. Vinga, cantem-ho junts, som-hi. Adelante, força mágico. No et sento. Va, va, que la lletra és fàcil, som-hi. Adelante, força mágico. Ai, que necessites una empanteta, eh? Vinga, la de tres. Una, dues i tres. Adelante, força mágico espanyol. Ha de ser important aquest favor, eh? Sí, molt important, Oriol, va. Digues, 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 digues. A veure, l'expedient del Rocamora, el creatiu de publicitat, el portes tu, oi? Afirmatiu. Necessitaria saber l'adreça del seu niuet d'amor. No ets el seu tipus, ho saps, oi? Com? Que li agraden amb més pit i menys pèl a les cames! És molt mala broma. A més pit i menys pèl a les cames. Oriol! Va, va, sisplau, que és un tema molt seriós, eh? I es pot saber per què necessites tu aquesta adreça. Mira, et diré la veritat. Tinc un amic que creu que la seva dona és amb ell. Oh, amb el Rocamora! Ai, ai, pobre home! La seva dona amb el Rocamora! Si comprens ara per què fa falta aquesta adreça? I tant, que ho entenc, ara. I tant, i tant, i tant, i tant. L'hauries de veure en acció, el Rocamora aquest, eh? Quan hi ha faldilles pel mig, perd l'oremus. Es torna un viciós... Però no un viciós així a seques. No, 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 no. Un viciós, viciós amb mayúscules. Saps, saps? Un cràpula, un degenerat, un depravat, un pervers, un pervers... A veure, digue-li que calli, però puto! Quimet? Sí, sóc aquí. I qui és el cornut? Cornut de puto! Ha tingut mai una inspecció d'Hisenda? No, no el coneixes. Va, em passes l'adreça, si us plau. No la sé de memòria, la tinc a la delegació. Demà te la passo, eh? No puc esperar demà. Va, sisplau, Oriol, t'ho demano com un favor personal. No pots acostar-te en un moment a la delegació? Ara? I el partit? Després passo per casa teva i ballem al final junts. Ai, mira que ets pesat. No, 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 no. Va, va, sisplau, Oriol, fes-ho per mi. Encara no he sopat, saps? Ja li farem alguna cosa per aquí. Va, mira, el meu amic et convida a sopar. Però si no el conec de res, el cornut aquest. Porra, Oriol! He cridat! Adelante, por la mágica, el mayor, eh? Oca, passa'm l'adreça. Vale, ara faig un whatsappito. Vinga, adéu. Dios, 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 Dios. Ho hem aconseguit! Ho hem aconseguit, Pere. No ha estat fàcil, però ho hem aconseguit. I ara he de convidar a sopar el tarat aquest. Ah, sí? Ei, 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 ei. De tarat res, eh? És un dels millors inspectors que tenim. Amb els amics és divertidíssim. Però la feina... Cuidao. L'Oriol? L'Oriol el fiques en un apartament com aquest i arrasa amb tot. Amb això... Amb això... Amb aquella cosa... Què vols dir amb això? Ah, no m'has dit que no havies tingut mai una inspecció d'Hisenda. Mai, estic net. Mec. Ningú està net del tot, Pere. Si no, no existirien les multes, les sancions, les penalitzacions, els recàrrecs, els aixecaments d'acte, les declaracions paral·leles... Escolta'm una cosa, vols dir que és una bona idea ficar un inspector d'Hisenda aquí a casa teva? No, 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 sobretot si es tracta del cul. Però si jo no l'he convidat! Com que no l'he convidat? Perdona, però t'ho dic, ja li farem qualsevol cosa aquí. Jo m'he limitat a transmetre una informació. Molt bé, el reps el replà, que et doni l'adreça i porta. Ho trobaràs sospitós. Doncs que s'hi posi fulles, tu! Però no m'has dit que ho tens tot controlat. Imagina. Imagino que tindràs factures de tot, no? Dels quadres, dels objectes de valor, d'aquesta cosa. Doncs ja està. Això és fals, oi? Tu què creus? Hòstia. Va, ajuda'm, que ho guardarem tota l'habitació de la Cristina. Espera, vigila, vigila l'esquena. Espera, espera. I què li farem de sopar? Com? Ah, l'has convidat a sopar, li has de fer alguna cosa. I l'Oriol és bastant golafre, eh? No ho sé, mira que hi ha el congelador. I em sembla que a la nevera hi ha un parell d'ous. Va, jo m'encarrego de tot. Però escolta, Quimet, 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 Quimet. No crec que ara es posi a investigar què tinc i què no tinc, oi? Sí. És que ho porta la sang. Hisenda és com si fos seva. Ja, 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 ja. Però representa que sóc amic teu. Vull dir que no crec que vingui a casa meva a fer hores extra. Oh, l'Oriol! I tant, no el coneixes. L'any passat li va fer una inspecció a la seva pròpia mare. Tito, sisplau! Perdona, però és que un idiota que en menys d'una hora envia la teva dona als braços d'un playboy i a tu et fica un inspector d'Hisenda a casa, hòstia, no em diguis que no té mèrit. Ja ho veureu, eh? És divertidíssim. Si comença a explicar acudits, no hi ha qui l'aturi. Imita molt bé l'accent murciano. Diu, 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 diu. En Múrcia, què són d'on Massai? Què són d'on Massai? I diu, pues en Múrcia, d'on Massai, són això. Bueno, jo ho faig fatal, però ja veureu, és que ens pixarem de riure. Thank you.
Carai, un Vega Sicília del 2004? Només tinc això. Penal, això és penal, burro, penal! Vols deixar de cridar com un energumany? Era massa bo aquest vi, sospitarà. Què vols que hi faci? No tens cap vi d'estar per casa? Aquest és el meu vi d'estar per casa. A la dreta, no hi ha ningú a la dreta! Ja el mataré. Li fotré un pinyac que el deixaré d'or amb això. No, no, què fas? No, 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 que encara el necessitem, estàs boig, oh! O què? El Barça ha estat a punt de marcar! Senyor Portillo, una cosa, el seu amic hi entén de vins? De vins hi entén, l'Oriol, i tant. Doncs tenim un problema. Quin problema? El vi. Caram, no ens estem de res, eh? Voleu un vi d'estar per casa? Doncs ara tindreu un vi d'estar per casa. Què faràs? Posar vinagre al meu Vega Sicília. No, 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 no! És un truquet infal·lible per convertir un gran reserva en un vi d'estar per casa. Apa, aquí el teniu. Vinya Fotal. Té, tasta'l. Passo. Té. No, gràcies. Merda. Trobo que ha agafat com més cos. Què dius? Sí. A veure. És veritat, no està gens malament, eh? Oi que no? No. A veure. Potser l'hem millorat. I bastant, sí. Mmm, i tant, no el coneixia, el truquet aquest. Doncs fotem-li una mica més de cos. Perfecte. Vaig a treure la tele, sí. Vinc, vinc, vinc. No, bro! Vinc, copareta, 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 copareta. Ja va! Ja va! Ja va! Ja va, ja va! Ui, bon dia. Ja va! Ja va! Confondrà el timbre, aquest home. Oi! Va, ja. Sí, a dret, esquerra, va, va, va. Oriolet! No sento res, no sento res, no sento res, no sento... Oriol Colom, per... Xxt! No vull... saber-ne res. De què? Del partit. No vull saber-ne res. Res, res. A veure, Barça... Perdó. Res, res, res. A veure, el Barça ha empatat, però a part d'això no penso dir-te res. No, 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 el Barça ha empatat. No, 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 ja ho sabia, jo que no havia de sortir de casa, perquè no m'ha de sortir de casa. Toma! Te l'he fotut ben fotut, aquesta, eh? Toma! Oh, idiota, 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 idiota! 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 Idiota, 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 idiota! Eso no és un idiota! Heu vist la cara que foto quan li dic que hem empatat? El veuen, el nen ja ha fet la seva brometa i el nen ja està content, eh? Pues jo estic molt content, estic molt més content que tu, que ets un pericol de merda. És igual, llavors, amb el Colom! Gràcies per prendre's la molèstia de venir, eh? Sí, Oriol Colom, Pere Sirvent, Tito Balaguer. El senyor Sirvent és l'home que t'he dit per telèfon. Ah, és el cornu! Sí. Perdoni si vaig per feina, però és que tinc una certa urgència. Que té l'adreça? Aquí la tenim, l'adreça. A mort de gana. Seu, seu, t'hem preparat una truiteta a les fines herbes. Oh, les fines herbes. Sí, sí, sí. Només sopo jo? Sí, nosaltres ja hem sopat. Ah, molt bé. Adelante, força mágico español. Oriol, et sento. Adelante, força mágico. Allarga i penso. Fa 3 anys vaig fer una inspecció a un sirvent. Albert Sirvent. Parent seu, potser? Albert Sirvent diu... Podria ser. On viu? A la presó de la Roca. Ostres. Era tot un senyor, eh? Molt simpàtic. Vivia en un apartament molt maco, com aquest. Surt a subhasta un dia d'aquests. Oh, quines vistes! Quines vistes, quines vistes! Quines vistes, quines vistes, quines vistes, eh? No serà fàcil trobar l'adreça aquesta perquè el senyor Rocamora té molts béns immobles. Es veu que dona molt de sí, això de la publicitat. I vostè a què es dedica, senyor Sirvent? Tinc una editorial. Ah! Petita, molt petita. Ah, ja. A veure, on ets, Rocamora? Rami, Ramoneda, Requesent, Reixac, Riba, Ripoll, Roca, Roca Formosa, Roca Gran... Rocamora! Aquí el tenim. A veure on té el seu niuet d'amor. A veure, via Augusta. No, no, aquí és on vivia abans. La seva dona el va deixar... normal. A
Anava perseguint qualsevol cosa amb patilles! Potser encara fan la declaració conjunta per desgravar. Lladres, ho miraré. I funciona bé això de l'edició? L'edició, diu... No, no, ja no és el que era, eh? Oh, no. Una copeta de vi? Oh, gràcies. És un vi d'estar per casa. Tingui. Gràcies. També de beure sol? Sí, nosaltres ja hem begut prou, sí. Salut! Carrer Montaner, no, això és un pis que té per llogar. No, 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 no. No, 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 no. Va ser vostè que va publicar Cosecha Azul? Cosecha Azul, diu? Sí, pot ser. Com que pot ser? No se'n recorda el que publica? Ja, però és que això pels títols... És un best-seller, no? Ai, best-seller, best-seller, no. Si li vol dir best-seller, li pot dir best-seller, però best-seller, best-seller... No, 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 no és un best-seller, eh? O sigui, best-seller, best-seller, no és... Que ha de ser un best-seller, la merda de llibre aquest. Però si no l'ha llegit ningú... Sí, jo sí, jo el vaig llegir. I a mi em va agradar molt. Ah, vas ser tu, ja et vaig dir que corria el rumor que hi havia hagut un lector. Guaita'l. No, n'hi va haver molts. El vaig comprar perquè estava a la taula dels bestsellers. Dels bestsellers? Del bestseller de bestsellers. Dels bestsellers, bestsellers. Sí, de bestseller, bestsellers. I quina va ser la tirada? Sí, és que jo per les xifres... Quimet! I si vigiles la truita que no es cremi? No, ja està feta. I de debò, no et preocupis pel teu llibre perquè es va vendre de meravella. A la delegació tothom l'ha llegit. Bé, si més no, a comptabilitat. Doncs bé, diguem que és una novel·leta que agrada molt als comptables. Exacte, o sigui que pot comptar. Pot comptar, pot comptar. Si comptem, els comptables de plantilla, els comptables a horari flexible, els comptables contractats per expedients específics... Ara ens hem de posar a comptar comptables? No podem deixar estar els comptables? Encara no sé on és la meva dona. Sí, perdona. Va, Oriol, afanya't, que ja veus que aquest home no li cap al cap al cos, eh? Sí, ja ho veig, ja. Però per sort... Compte amb un best-seller per pujar-li la moral. Perdó, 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 perdó. Això no... Un estudi al carrer Saragossa. Aquest segur que li paguen en negre. Pirates. Flashback també era seva, oi? A la delegació tothom l'ha llegit. Flashback, un altre best-seller. També seva, aquesta novel·la? I anem contra rellotge, senyor Colom. No podria anar una mica més de pressa. Oh, a poc i bona lletra, que deia el meu pare. Ah, que molta pressa i poca endreça, que deia el meu. Que de pressa i bé, no pot ser. Perquè massa de pressa cuinat, o és cru, o és cremat. Perdó, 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 perdó. A veure, això són oficines que no ens interessen, no ens interessen, no ens interessen, no ens interessen... Que l'han embargat fa poc. No. Per què? Perquè hi ha marques a les parets, com si haguessin retirat els quadres. Que és increïble! No se li escapa ni una! Ets un màquina, Oriol! Gràcies, Quimet. Sí. No, no... Què? De fàbula! Gràcies, Oriol. És que una truita, quan és bona, és realment molt bona. El truquet és posar-li una miqueta de cervesa després d'haver batut els ous. Que l'han embargat! Vostè per què ha vingut, senyor Colom? Per ajudar-me o per fer-me una inspecció? Si li estigués fent una inspecció, senyor Sirvent, cregui'm, no li caldria fer-me aquesta pregunta. Ah, aquí el tenim. Ja em sonava a mi que estava pel Port Olímpic. Ha vingut de Salvador Espriu, 37. Vaig cap allà. No, espera, espera. I si la Cristina no és amb ell, què? No ho sap, segur. I si li truquem? I què li dic? Si la meva dona és al seu llit, és clar que és al meu llit. Li acabo de ficar. Li acabo de ficar. És boníssim. No el pilles? Home! Li acabo de ficar i li acabo de ficar. Hola, tio! Molt bé, ja tenim l'adreça, no? Doncs que se'n vagi. Què hi havia abans, aquí? Una escultura. Hi ha un punt de llum. Senyor Colom, vinga, sisplau, no l'atabali. Xxt! Jo no atabalo. Simplement constato certs detalls misteriosos. Això és tot. Us ho havia dit o no? És que és més llest que la tinya. Va, que encara faràs posar vermell, Quimet. Va, Oriol, no siguis modest, que tu de defraudadors n'has enxampat uns quants, eh? Te'n recordes de l'afer Garrido? L'advocat? Que tengo influencias, ¿sabes? Tengo influencias, tengo influencias. ¡Pues toma, influencias! ¡Toma! ¡Ué! ¡Ué! ¡Ué!
Perdó. Crec que tinc una idea. Quina? Fer-li agafar por de manera que ell mateix es desemmascari. Com? Li truques i li dius que ho saps tot i que vas cap a casa seva disposat a trencar-li la cara i tot el que trobis pel davant. I que no vas sol, que t'acompanya amb tres dels teus treballadors amb barres de ferro. Treballadors seus, això vol dir que té una impremta. Vamos, que deu tenir un negociat que déu-n'hi-do, eh? Colom, sisplau! Una de dues. Si la Cristina és amb ell, es cagarà a sobre i li dirà que marxi. I si no, ens n'adonarem de seguida. Sí, però jo no puc trucar-li. Si la Cristina és amb ell, em reconeixerà la veu. Jo tampoc, clar. A mi no hi comptin, eh? Em passo el dia amb ell. No! És l'únic que pot fer-ho! He dit que no! Però quan vulgueu, li expliquem tot el que ha de dir amb pèls i senyals i no hi haurà cap problema. Que no hi haurà cap problema, adéu! A veure, jo vull ajudar. Ara, si tu no vols, pitjor per tu, eh? No hi penso insistir. Ha de trucar de part d'algun amic, si no li semblarà sospitós. Pot trucar de part del seu soci, el Toni Terrats. Perfecte, que truqui de part del Toni Terrats. I per què no truca el Toni Terrats mateix? Què vols dir? Vull dir que no és sospitós que el Toni Terrats faci trucar algú altre per ell? No! Perquè en aquests moments es troba dins d'un avió camí de Los Angeles. M'ha dit el Roca ara mateix. Solucionat. El Toni Terrats no el va trobar. Abans d'agafar l'avió, li va fer l'encàrrec de trucar-li. Has entès bé l'estratègia? És clar, impossible! Un moment. Ha d'assajar. Assajar? Sí, ha d'assajar! I vol! A veure, Quimet, repeteix amb mi. Hola. Truco de part del Toni Terrats, que no ha pogut trobar-lo abans d'agafar l'avió i m'ha donat un encàrrec per vostè. D'acord. No, d'acord, no, repeteix. Mira, jo faig d'Andreu Rocamora, tu em truques... No, ho entès. No, sisplau, repeteix exactament. Hola, truco de part del Toni Terrats, que no ha pogut trobar-lo abans d'agafar l'avió i m'ha donat un encàrrec per vostè. Perfecte. Excel·lent, molt bé. Sí, ja veureu com acabarà això. I afegeixes. En Pere Sirvent ho sap tot. D'acord. No, d'acord, no, repeteix! Ja n'hi ha prou, no? Ni que fos completament idiota! Però és millor assajar-ho molt, sap? En Pere Sirvent ho sap tot. En Pere Sirvent ho sap tot. Molt bé, el Rocamora et pregunta què? Què? I tu li dius, en Pere Sirvent ho sap tot. Pere tot. La seva dona li ha explicat tot. Dona tot. I ara va cap a casa seva. Casa seva. El Rocamora et pregunta, amb qui parlo? Què parlo? I tu li dius, sóc un amic del Toni Terrats. Amic Terrats? Que m'ha dit que li digués que en Pere Sirvent anava cap a casa seva. Ahà. I que probablement anava acompanyat amb tres treballadors amb barres de ferro disposats a trencar-ho tot. Fantàstic! Però quin actoràs podries dedicar-t'hi, Quimet? Si voleu, improviso una miqueta. No! Repetiràs exactament això que t'acabo de dir. Ha quedat clar. Claríssim. Vinga, té. Què? Té? Ai, no ho sé. Vinga. Tinc por. Vols que ho tornem a repetir? Sí, ai, sí. Ai, parlant de repetir. El sabeu, aquell del lloro que està tota l'estona? Guac, cuidado con el escalón, guac. Guac, cuidado con el escalón, guac. Guac, cuidado con el escalón, guac. No, què? I tothom se la fot, perquè resulta... que no hi ha escaló! No hi ha escaló ni la rebota! Oriol, fes l'accent murciano. Vagi per l'accent murciano. Explica'l del matrimoni. Home, va. Bueno, vale. Diu, paca. Què paca? Diu, Maria, què soy? Diu, impotente. Diu, hombre, no, si digo de dia. Diu, de dia eres gilipollas. Gilipollas. Perdó. Senyor Portí, sempre a punt. Quin és el número? Marxando número! 674... 647... Dona'm, ja marco jo! 674... 804... 804... 577... 577... Que comenci la funció. Faig accent argentí! No! Sí, és molt bona idea! No l'heu sentit, fet accent argentí, és molt bo! Andreu Rocamora? Què? Jo mateix. Perdoni si el molesteu, truco de part del Toni Terrats. Ah, molt bé. I què vol? Es veu que no ha pogut trobar-lo abans d'agafar l'avió i m'ha donat un encàrrec per vostè. Molt bé, gràcies. Com és com veure una pel·li, eh? El Pere ho sap tot. Qui? El senyor Sirvent ho sap tot. La seva dona li ha explicat tot i ha agafat cap a casa seva de vostè. Perdoni, amb qui parlo?
No em coneix de res. Soc un amic del Toni Terrats que m'ha dit que li digués que el senyor Sirvent anava cap a casa seva, de vostè, acompanyat amb... 3 treballadors. 30 treballadors! 30 treballadors armats amb barres de ferro, disposats a trencar-ho tot! Però s'ha tornat boig aquest tio o què? Jo no estic amb la seva dona! La dona del senyor Sirvent no és amb vostè? No, esclar que no! Havíem quedat, però a última hora m'ha dit que no vindria, que no vindria. No, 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 no. El Toni m'ho ha deixat molt clar. La dona del senyor Sirvent és amb l'Andreu Rocamora. Doncs s'ha equivocat de dona, perquè jo no estic amb la dona del senyor Sirvent. Estic amb la dona de l'imbècil del meu inspector d'Hisenda. Oh! A les tardes fa pilates a prop d'on s'agafa el tramvia blau i li ha dit... Carme, et faria res portar aquests documents al despatx del Rocamora? I el depredador l'ha vista... Iñac! Ah, passi, passi! Se li ha tirat a sobre, segur! Bona nit, senyor Rocamora. Seria tan amable de dir-li a la meva dona que es posi el telèfon? Sap perfectament qui sóc, senyor Rocamora. Demà a les 9 vindré al seu despatx per revisar-ho tot des del principi. I ara, passi'm a la meva dona, si us plau. Gràcies. No, Carme, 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 no vull que m'expliqui res, no vull que m'expliqui res. El que vull és que marxis d'aquest apartament ara mateix. Vestida, esclar! Carme, ara no puc parlar, eh? Ja parlarem a casa, i tant que parlarem a casa. No! Al lavabo! Sí, la porta de la dreta, al final del passadís. La porta de... No, no! No! Els quadros! Molt interessant, l'habitació de l'esquerra. Quadros, escultures... La faig servir de traster. Això són coses per llançar. És que en aquest barri passen els dimecres. És horrorós, Quimel. Se me'n fot. El què? Es pot honorar el frau fiscal per tot arreu. I a mi... se me'n fot. Això i aquell quadre... Va, Oriol, vés-te'n a casa, eh? A casa? Sí, a casa a descansar, eh? I demà, demà serà un altre dia, oi? Demà, demà ja veuràs. Et faltaran mans per allà, per allà. Et faltaran mans per posar sancions, penalitzacions, recàrrecs, multes. Multes, sí, multes, multes. Aixecaràs actes. Actes, actes, sí. Eh? Actes, sí, actes, actes. Vols que t'acompanyi a casa i veiem una pel·lícula? Gràcies, Quimet, però no tinc el cap per pel·lícules aquesta nit. Bona nit. Adéu, Oriol. Bona nit, senyor Colom. Bona nit, bona nit. És que no m'ho puc creure, de veritat. No fa gens de gràcia. El pobre Oriol està molt afectat. Pobre Oriol, pobre Oriol. Però si no deixem de tocar-nos els nassos és que ha arribat el pobre Oriol. No, no, no. Qui és el corrut ara, eh? Jo sóc el corrut. No, va. Ell és el corrut. Colom, treballa, puja a la muntanya. Perdonin si els molesto, però hi ha una dona a la catifeta del replà. Com? El replà, una dona. Cristina! I no sembla que es trobi gaire bé. Olga! Els homes no teniu paraula. Cap home! Sou tots uns egoistes, immadurs i fastigosos. Ui?
On són els teus quadres? No et preocupis pels quadres, què t'ha passat ara? Ai, tot és culpa teva, Pere. He sortit tan feta merda d'aquí que necessitava parlar amb algú. Llavors m'he recordat d'un paio que té una agència de publicitat, un fantasma que no para de convidar-me a casa seva a prendre una copa. Rocamora? Andreu Rocamora. Avinguda Salvador Espriu 37. Expedient R625/2021. El coneixeu? No, de res, va, vinga. Sempre em diu, a casa meva pots venir quan vulguis, a l'hora que vulguis, que sempre seràs rebuda amb els braços oberts. Doncs bé, truco a la porta i qui em surt? Una dona mig despilotada, rient com una histèrica que no parava de ballar sobre d'una mena de formularis impostos. Olga, deus estar molt cansada, va, marxem. Que diu que ballava... sobre formularis d'impostos? Mig despilotada, sí. Tenien tot el terra entapissat amb requeriments d'impostos i els trepitjaven morts de riure. Estaven sonats. Olga, marxem, va. I jo allà, sola, humiliada, i aquella boja que no parava de dir-li fes-me el colom, fes-me el colom. Jo he sortit corrents d'allà. M'he pres 3 dies de pans i un orfidal que em quedava i mira tu, aquí estic. I ella cridava... fes-me el colom, fes-me el colom? Sí. I ell li feia... brrrr, brrrr. Senyor Sirvent, carrega en dossier 56, àtic tercera, editor de Cosecha Azul i Flashback i propietari d'una empresa amb treballadors. Ens tornarem a veure molt aviat. Bona nit! Tito, sisplau! Tira, Olga, Olga, va, te'n vas cap a casa. Mira, en Quimet, que ja se n'anava, t'acompanyarà fins al cotxe, oi que sí, Quimet? Com? No, Pere, jo no me'n puc anar, per si no te n'has adonat, acabo de patir un xoc traumàtic. I em sap molt de greu, però ara mateix no puc ocupar-me de tu, va, que he de resoldre un problema molt greu. Ai, Pere, és que jo també tinc un problema molt greu, saps? Sí, Quim. I love you! Ui, em sembla que jo també marxo ja, eh? Com? Ara marxes, per què? Mira, si no tinguessis el mal costum de quedar-te sempre amb l'obra de l'autora i l'autora, tindries molts menys problemes. Si tinc notícies de la Cristina, t'aviso. Adéu. Senyor Bordí. Quimet, Quimet. Digui'm Quimet. Et puc dir Tito, oi, Tito? Clar que sí, Quimet. Adéu, Tito. Adéu, Quimet. Adéu, Balzac. Sí. Bé, jo també me'n vaig, eh? Exacte, sí. Vinga, va, te l'emportes, va. Va, Olga, que te'n vas cap a casa. Quimet, l'acompanya, sisplau. No, Pere, jo em quedo una estoneta més. No, tu te'n vas cap a casa, Quimet, l'acompanya, sisplau. Ai, que no, Pere, que ets dolent. I els dolents sempre acaben sols, va, ho sabies, molt, això? Quimet, sisplau. Meu, on és? Meu! Meu. Sí, sí, sóc jo. Què li ha passat? És ja a quin hospital? Sí, vinc de seguida, vinc de seguida. Merda, què ha passat? La Cristina ha tingut un accident en cotxe, és al clínic. S'ha mort! Home, no! Ah. Ha tingut un traumatisme i ha de passar la nit en observació. Quimet, l'acompanya, sisplau! Espera, jo si puc fer alguna cosa, jo... Ai. No et preocupis, que jo... Jo ja me'n vaig, jo deixo tot el seu llarg. Ai... Vols un cafè? Et preparo un cafè. Ai, però és que com m'he pogut enamorar d'un porc com aquest, jo? Va, Olga. No, no ploris, si us plau. Perdona. Tens un Kleenex? Sí. Mocador i net. Gràcies. Uau! Tu sí que tens bona energia. Jo? Sí. Sí, tu vas ser un dofí en una altra vida. Se't veu de seguida als ulls. M'agraden molt els dofins. Sí, a mi també. I m'agradava molt aquella sèrie de televisió, Flipper. Sí, estava bé, Flipper, sí. Et trobes millor? Sí. Si no et trobes amb forces, porto jo el cotxe. Ai, però com pot ser que tu siguis tan bo amb mi i ell sigui tan dolent? Va, Olga, tranquil·la.
Avui perquè ha tingut un molt mal dia, però en el fons, és bona gent. Sí, jo també ho creia. Bona gent i divertit, però sempre amb aquell puntet de crueltat i amb aquelles ganes de riure's de tot i de tots. Dona, una mica de sentit de l'humor tampoc fa mal a ningú. Com els seus famosos sopars dels dimecres. Què els passa? Oh, que si no fos pel lumbago segur que ara s'estaria fotent d'un pobre desgraciat. Un pobre desgraciat? Sí, que no t'ho ha dit mai. Amb els seus amics cada setmana organitzen un sopar d'idiotes. Què és un sopar d'idiotes? Una cosa menyspreable. Cada setmana combinen a l'idiota més idiota que puguin trobar i després es passen tota la nit fotent-se d'ells. El dimecres passat, per exemple, estava platòric perquè havia trobat a un que col·leccionava orinals o què sé jo. Ui, jo me'n vaig, que jo aquest paio no el veure mai més. Moltíssimes gràcies, de veritat. Has estat molt amable amb mi. Ets un sol. Quimet! Quimet! Oh, perfecte. Vinga, va, toquem el dos. Senyor Sirvent. Sí? El sopar d'aquesta nit? De què es tractava, exactament? Bé, ja t'ho he dit. Un sopar amb uns amics meus, a qui havia parlat del teu treball i que et volien conèixer. Marxem? Hi havia més convidats. Esclar, ho podem parlar a l'ascensor. Quina classe de convidats? A què ve aquest interrogatori? Res, només vull saber com selecciona els seus convidats. Pel seu talent? Per la seva intel·ligència? Exactament quin és el criteri? On vols anar a parar? Potser m'havia convidat a un sopar d'idiotes. Un sopar d'idiotes? I què és això? Senyor Sirvent, si us plau. Li ha dit ella. Sabia que acabaria per ficar la pot... Què més li ha dit? Que cada setmana vostè i els seus amics fan un sopar per fotre's de gent com jo. I vostè s'ho ha cregut? Vinga, va, senyor Portí. La veritat és que em sorprèn, però si l'acabo de fer fora, davant seu, ja està furiosa. I és capaç d'inventar-se qui sap què per pura venjança. I va, i vostè se la creu. A mi no m'ha fet l'efecte que s'inventés qui sap què. Semblava sincera. I m'ha donat detalls. La setmana passada el col·leccionista era d'orinals, o no? Sí, Cristina, sí. Escolta, surto ara mateix, arriba un signi... No. No, sisplau, no tornem a començar, Cristina, no, sisplau. No, no! Però si jo t'estimo! Que a mi se me'n fot, l'Olga! Què collons ha de ser la meva amigueta, que ha estat el burro inútil aquest, que s'ho ha inventat tot! Escolta'm, Cristina, arriba un 10 minuts i ho parlem tranquil·lament, no, sisplau. No, sisplau, no, Cristina. El burro inútil marxa. Però abans vull fer-li una pregunta. Per què m'ha convidat a sopar? No penso marxar sense una resposta. Per què m'ha convidat a sopar? Miri, una cosa sí que li puc dir. Per culpa d'aquest sopar fa dues hores que no faig més que rebre pals per tot arreu. I li asseguro que m'està sortint ben car. I també li puc dir que vostè, en una sola nit, ha venjat a tots els idiotes que hagin pogut participar a tots els sopars d'idiotes de tots els temps i del món mundial. Felicitats, senyor Portí. Passi-ho bé. L'Olga té raó. És vostè dolent, senyor Sirvent. Molt dolent. Sí, miri, sóc dolent. Molt dolent. La meva dona opina el mateix. Bé, no, ella afegeix que sóc miserable i patètic. Ja ho veu. Tothom pensa el mateix, que sóc dolent. Per què no m'ho grava el missatge del contestador, eh? En Pere Sirvent, ta-ta-ta, és molt dolent, ta-ta-ta. Visca! No hauria de barrejar medicaments amb alcohol. I per què no? Si és el final perfecte per aquesta història. El dolent, completament sol, s'emborratxa en el seu apartament de luxe mentre que el bo torna a casa seva acompanyat de les seves maquetetes tot pensant. Ja li està bé, per porc.
No, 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 aquí no anem a preparar, ara no. Bona nit. Voldria parlar amb la senyora Cristina Mesquida, si us plau. Ha estat ingressada a causa d'un accident de cotxe. Sí, ja ho sé, que no es poden passar trucades particulars. Sóc el doctor Orteu, cap de traumatologia de la Vall d'Hebron. La senyora Mesquida és pacient meva. No, no, ha de ser ara. És urgent. Molt agraït. Doctor Orteu. No. No sóc el doctor Orteu, senyora Mesquida. Ah, no? I qui és, doncs? L'idiota del seu marit. Com? Vull dir, jo sóc l'idiota que el seu marit havia de dur al sopar d'aquesta nit. Em dic Quimet Portí, ens hem conegut fa una estona a casa seva. Sí. I què vol? Acabo de saber per què m'hi havia convidat. Ja sé que vostè ha sofert un accident de cotxe. Em sap molt de greu. Però cregui'm que jo també m'he dut un bon cop. Ho sento. Però no li truco per fer-li pena. Li truco perquè ell em fa pena. Miri, no sé si és l'home més dolent, més patètic o més miserable que he conegut mai. Però sí sé que és el més infeliç. Quan vostè l'ha trucat i li ha dit que no volia que vingués a veure-la a l'hospital, jo era amb ell. I l'he vist tan enfonsat, tan poca cosa, que he intentat oblidar-me per un moment que no sóc res més que un idiota i he decidit trucar-li. I per què? Perquè la meva dona també em va deixar fa 2 anys. I des d'aquell moment tot el meu món es va enfonsar. He sobreviscut gràcies a la construcció de maquetes. M'han ajudat molt. Però és tot façana. En el fons, la meva vida és un camp de runes i cregui'm que és una cosa que no li desitjo a ningú. Ni tan sols al seu marit. Senyora Mesquida? Suposo que el té al costat. Com? Que suposo que el té al costat dictant-li aquest guió tan bonic i tan emotiu, oi? No, jo ja sóc a casa, sol. Torni-li a trucar. És massa tard. Ho entenc. Però no s'imagina tot el que ha fet per vostè aquesta nit, per recuperar el seu amor. S'ha reconciliat amb el Tito Balaguer. Ha trencat amb la seva amigueta. Ha insultat un inspector d'Hisenda. I fins i tot ha trucat a l'Andreu Rocamora. Que ha trucat al Rocamora? Sí, està desesperat. I ara l'he deixat sol al seu superapartament barrejant medicaments amb alcohol. I francament, em preocupa. Truqui-li, si us plau. No ho sé. M'ho he de pensar. En tot cas, gràcies per trucar, Quimet. De res. Qualsevol hauria fet el mateix. Trucarà. Senyor Portí, Quimet. Hem de quedar. Per sopar. Dimecres? No, no, deixi estar el sopar del dimecres, no. Dimarts. Dimarts que ve. Però aquest cop convides tu, perquè jo seré l'idiota. Dimarts que ve, doncs. Dimarts que ve. Però m'has de prometre una cosa. El que vulguis, Quimet. Abans de tractar ningú d'idiota, t'ho pensaràs 2 vegades. Fet. Un whisquet? Va, una miqueta. Ara sí, punyetero. Meu! Sí. Ara mateix, senyora Mesquida, el tinc aquí al costat. No! Com? No! No! No, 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 no! No, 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 ja no sóc a casa, no! He tornat! No, sisplau, deixi que l'expliqui, senyora Mesquida, de debò que li puc explicar. Hola, hola. Idiota! És que vostè és idiota, va, otra vez, idiota! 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 Però va bé.